Un impacte directe en el pressupost. El Consell Comarcal de la Selva ha donat a conèixer els resultats del 2023 del Servei de Prevenció d'Incendis Forestals, on han intervingut en dos àmbits d'actuació concisos amb l'objectiu de garantir la seguretat dels residents i dels seus béns, tant en les urbanitzacions com en els nuclis de població. Actualment hi ha 1.030 parcel·les adherides en aquest servei, un servei que creix any rere any a la comarca. L'any 2015, en un Consell d'Alcaldies, es va fer arribar al Consell Comarcal la necessitat per part dels ajuntaments de trobar una resposta conjunta per l'aplicació de la llei de protecció forestal. El Consell Comarcal va rebre aquest encàrrec, es va poder treballar i a finals del 2016 ja es va establir aquest servei i s'hi van començar a adherir els primers municipis. L'any 2018 es va començar el servei amb 9 municipis i al llarg d'aquests anys, fins a l'actualitat, s'ha doncs, arribat als 16 municipis que ja deleguen al Consell Comarcal doncs, la gestió tant de la neteja de parcel·les com de les franges perimetrals. L'any 2023 es va actuar sobre 255 parcel·les, 155 per fer-ne l'obertura i 100 per fer-ne el manteniment. L'any ja 2024 es preveu actuar de forma subsidiària en 361 parcel·les, amb treballs d'obertura i també de manteniment. Pel que fa a les franges, durant el 23, l'any 23, s'han fet 132 hectàrees en els municipis de Massanes, Santa Coloma de Farners, Anglès, La Cellera, Sils, Massanet i Tossa de Mar. Per l'any 2024 es preveu un increment dels treballs del 70% arribant a 226 hectàrees, amb els municipis que s'han afegit com Amer, Blanes i Riudarenes. Es tracta d'una inversió important pels ajuntaments i volem posar en valor la consolidació d'un servei, d'un equip i, per tant, d'un servei que va més enllà del que és exercir i executar les tasques en el territori. Estem parlant de que hi ha una gestió del dia a dia, de que hi ha unes tasques d'atenció de queixes, d'atenció de trucades, de procediments, de seguiment i control del grau de compliment. Per tant, és tota aquesta tasca la que el nostre equip entoma. El que es busca, sobretot, amb els treballs forestals de prevenció d'incendis entorn de nuclis i urbanitzacions, és evitar l'arribada del foc a les urbanitzacions o en aquests nuclis, a zones habitades, protegir béns, persones, però també protegir el medi ambient. Sempre hi haurà incendis, no?, que superaran la capacitat que tenim de protecció i de prevenció, però sí que amb aquestes actuacions podem estar tranquils que els mitjans d'extinció poden treballar amb molta més seguretat en el cas d'un incendi. I el que es fa, sobretot, és actuar sobre la vegetació, reduint la densitat, retirant la matèria seca. Ara ja estem una mica a la fase d'anar a buscar el detall de la qualitat de les feines que es fan, però sí que amb tot el volum d'hectàrees que treballem estem protegint milers d'habitatges i desenes de milers de persones. Actualment, el Servei Comarcal gestiona el compliment per part dels propietaris d'aproximadament de 8.100 parcel·les interiors no edificades. Sobre bona part d'aquestes parcel·les no s'havia fet de forma regular els treballs de manteniment de la vegetació, però amb aquests anys del servei s'ha aconseguit revertir la situació gairebé al complet i garantir major seguretat arreu de la comarca.